Hola, com esteu? Avui us proposo una activitat superxula. Farem un menjador per ocells, ¿vale? Nosaltres hem aprofitat mitja llimona, ben buidat, i mitja taronja, ¿vale? També ho podem fer, doncs, no ho sé, amb un tub de paper de vàter, amb un cartró pla, amb el que vulgueu, ¿vale? Nosaltres hem volgut aprofitar això. Llavors, aquí, què tinc? Una barreja d'una cullerada de mantega i una cullerada de mel, ¿vale? Primer hem posat la cullerada de mantega i l'hem desfet al microones, ¿vale? Llavors ho hem barrejat bé amb la mel, sí? I aquí tinc diverses llavors que teníem per casa, lli, chia i trossets de pa, ¿vale? Si algú té menjar per ocells, doncs perfecte, i si no, doncs amb els trossets de pa també serveix, ¿vale? Llavors el que hem de fer és pintar la taronja, un cop ho tenim pintat i tirem les llavors o el pa per sobre perquè quedi enganxat. Veieu com ens quedaria? Sí? I ara fem el mateix procés però amb la llimona. Doncs així quedaria, més o menys, sí? Si no teniu mantega, doncs només amb mel, o si no teniu mel, només amb mantega, o qualsevol altre aliment que tingueu a casa que sigui enganxifós perquè s'enganxin les llavors i el pa, ¿vale? Sobretot que sigui natural perquè així els ocells estaran contents si no mengen cola. I ja està, espero que us animeu, que ho feu a casa i que ens envieu les fotos. Sí, aprofiteu ara que comencen a venir orenetes, ara que ha tornat a sortir el solete, ¿vale? A veure si mengen. Adéu, un petó!